Les imatges d'ahir a Via Laietana i a la plaça d'Urquina Ona eren molt diferents de les enregistrades divendres. Una cadena humana de seguretat impedia els aldarulls entre els violents i la policia. El conseller de l'Interior català, Miquel Buch, ho atribueix al fet que el cordó evitava que els manifestants més joves s'acostassin a les furgonetes. És una mostra més de la implicació del poble català en la no violència. Una mostra més del poble català que defensa els seus drets i defensa les seves reivindicacions d'una forma pacífica i cívica. Buch ha il·lustrat la diferència amb les nits anteriors explicant que ahir hi va haver 5 policies ferits i la nit de divendres 96. Un dels moments en què hi va haver tensió va ser quan Gabriel Rufián, diputat d'Esquerra Republicana de Catalunya al Congrés, va ser rebut en crits i xiulades en el moment que es va afegir a la concentració. Després d'esperar uns minuts i intentar parlar amb alguns dels que l'increpaven, finalment va optar per partir. I malestar també a Junts per Catalunya per l'absència de Quim Torra a la reunió que Roger Torrent va mantenir amb Ada Colau i agents socials per abordar la situació. Avui, precisament, la batllessa de Barcelona ha demanat a Pedro Sánchez i Quim Torra que s'asseguin i dialoguin i ho facin amb responsabilitat i que es deixin d'enviar missatges a través de mitjans de comunicació i xarxes socials. Si el govern català i espanyol poden parlar aquests dies per coordinar els operatius policials, com és possible que no siguin capaços de parlar del problema polític de fons que tenim? Jo crec que aquests dies moltíssima gent s'està fent aquesta pregunta. 70 persones ja han passat a disposició judicial a Catalunya pels incidents en d'aquests darrers dies. De 8 ja són en presó provisional i 52 han quedat en llibertats en càrrecs. De 8 persones continuen hospitalitzades, dues han estat molt greu. Un d'ells és un policia nacional que divendres va patir un fort impacte al cap amb una pedra. Avui matí, els operaris treballaven per tornar la normalitat als carrers de Barcelona. Són nombrosos els establiments, façanes i mobiliari urbà que mostren desperfectes després de les protestes i incidents.